El sol ha començat de nou a puntejar pels camins dels somnis vells, orfes de llum. Com cada matí, vessaré a versos el silenci de les vostres veus, vagarets tobat de dol, desesperació pouada de desert, ràbia contra aquesta geografia fictícia d'arbres maragda. És tard. Torneu de nou abatuts a l'origen del temps, com cada vespre, fent obstinadament per arrelar en una carn que penseu diferent. Ai, bojos il·luminats de peus ferits, vosaltres, somniadors de vent solar sobre camps de vida, guardesses d'aquest desempar tan lluny ja del vell país. A onades, crida la sequera el vostre nom, esperitats voladors sobre sorra freda. Com cada nit, rodamons avantatjats d'un cansament mil·lenari. Marqueu amb sang que escletxes, que noves brollen en la pell. Teranyina, que insidiosa inscriu tots els fills del desencant. Definitiva. Com Déus, les mans sobre l'hora foscant de la terra. Esbandiu juganeres una pluja de lluna. Enfiladisses escampeu aromes de tarongina. Després, els ulls, nissaga dels estels, els llavis, nissaga dels peixos de la mar, les cames, nissaga dels viatgers. Faran camí per apaivagar-nos la set. Però nosaltres ja dormirem, embolcallats d'impotència, tot defugint en el cant l'alè del cos. Esperant cada trenc d'alba la nissaga del sol, que punteja de nou amb mots o versos, tant se val tots els gestos de la nostra malaurada història. Era un poema de Pepa Úbeda. I d'Eduard Ramírez, Pudents, lletra urgent, que comença amb aquesta citació. Diré una lletania de 4 coses clares. Dona'm lluita, car no vull posar-me a adorar els ídols imbècils de les paraules, ara que és el temps d'agafar-les com ganivets o malls. És el temps d'agafar-les i fer-les foc i flama, de dir això i allò clarament i tenaç. Dona'm lluita i motius de plany o d'esperança. Vicent Andrés Estellés. Bona nit. Veig les despulles del país, sense enyor ni ofuscació, i ara convoque les paraules. Ara ho faig, fa temps que calia. Busque paraules que assenyalen, pintats d'agror, els culpables. Heu fet ruïna del paisatge baratat per botins privats. L'auca és feta d'una corrua d'especuladors deshonrats, els fatxendes, bords, profitosos, fluïssos i regidors, pudents. Sou lladres, botxins i tirans, com cantava aquell himne antic, que encara porteu bruts els llavis de delmes enganyabadocs. Davant cadàvers de muntanya, camps sense llaurar, abandó de matolls, tristesa de runa, aquestes paraules volen, perquè demanen aire net contra els sobres foscos, vehicles de la vostra corrupció, rescabalament o resquit.
Vent que em du olors de la memòria, farigola, bleda, romer, carxofa que és flor i aliment, nodreixen l'humil compromís. Sent, ben roent, la destrossa del nostre lloc comú de vida, digne, concret, valencià, país meu, poca broma, pàtria. Les despulles reclamen que no plorem i bastim respostes, rescabalament o resquit, rebla un vent de pedregada. De ratjola i poca vergonya cal desbrossar, desperta ferro. El deute dels pudents és greu, perquè assolisquen mai reser. I d'Isabel García Canet llegirem Malvarrosa. Ara que t'he perdut, ciutat bressol, habita els teus carrers que m'han fet créixer, converses als matins, somriures clars com l'aigua, que busquen mar endins boies i mots de barri. Ara que t'he perdut, nouvinguts et conquisten, flotants d'ànima i seny dins els vaixells de vela. T'han ferit amb les grues els pits, les olors, t'han cegat els canyars, les flaires de la tarda. On deixarem els mots que naixen a l'abril, si el vent els arrossega contra les llengües noves? On menjarem el peix de la tornada, el pa, la tomaca i la sal, si ja no tenim l'horta, ni els gats que alimentàvem? Vindrà l'agost i menjarem espines. Voldrem un somni nou, no una mar de regates. Si et vens a pes, malvada rosa sigues. Malvada rosa sigues. Retorna amb ritme lent a un temps sense medalles. I els dos últims poemes que farem es diuen València. El primer és de Maria Fullana. Ulls tancats, camine pels teus carrers estrets, geranis, doquins geperuts, benvinguda de nou al barri vell, el cor malalt d'envits, ensurts. Puc anar pas a pas sabent cada replec d'aquesta pell centenària, rebent un sol amonionat sobre 1000 llunes, una aigua soterrada que fa embuts, jugant amb estalactites de 1000 fulles. Vaig ulls clucs i vinc resseguint aromes, perfils que s'endevinen. Soc així com un fil, un pensament de cosa obrint-se si rep l'eterna primavera humida en tels d'atzur d'aiguamarines, nostra terra mal regida, oblidadissa, que es desfà com una masia a l'horta claudicant, un forat que ven passant l'arena consentida. Em fas tremolar quan camine per artèries poderoses, bategants, contradictòries. Què serà de tu, redós reclòs en una història fonedissa, present, passat, incerta, si la bellesa que encara et resta s'escampés com una vela llatina o un estel al llarg del teu cos esvelt, en 4 pals vermells d'Aurora Vera. I ara l'altre poema dedicat a València, d'Anna Montero, amb el qual tanquem el recital d'aquesta nit. Torne a tu.
ciutat d'on mai no he marxat del tot. Torni a tu i a la teua desmesura, ciutat que vens i compres la forma més ràpida i trista de l'amor. Torne a tu, ciutat que vesteixes d'or la teua misèria, que cobreixes d'oripells els teus parracs. Torne a tu i em dol la dansa solitària de vinyes i xicrandes als ravals de la ciutat que vas ser, de la ciutat que podies haver estat. Torne, còmplice i víctima del teu silenci, i em dol la teua desfeta en una guerra que vas perdre de carrer en carrer. Torni a tu, ciutat on floreix la mort sobre l'asfalt i em dolen les flors que s'obrin als arbres d'avingudes que s'obrin a una mar absent. Torne, ciutat que ignores la teua bellesa sota l'or trist dels oripells, València d'ombres i d'escuma, València que calles i oblides, que impúdica mostres les ruïnes de la ciutat que podies haver estat, València de geranis i ombres, de flors de plàstic i llums de neó, València trista d'avingudes que no porten enlloc. En la primera fila estan els poetes que no saluden, però saluden per ells. Moltíssimes gràcies.